Un sopar típic de les dates nadalenques és l'excusa perfecta perquè es reuneixi una família al voltant d'una taula. Aquesta és la proposta d'un grup de nois i noies amants del teatre que adapten una peça d'una obra coneguda per fer veure al públic des d'un punt de vista diferent tota la màgia del Nadal. En 20 minuts que dura l'espectacle, la família rep la visita d'un dels personatges més volguts pels nens, el Pare Noel. Sempre des de la comèdia veurem un vell barbut desmitificat i fins i tot amb una mica de mal geni que se les haurà de veure amb una família que no acaba d'acceptar la seva intromissió a un sopar tan important com el de la nit de Nadal. En definitiva, es tracta d'una obra que enganxa l'espectador des de bon principi i que sorprèn pel que aconsegueix amb una escenografia austera.